El darrer dia del llibre va haver a Barcelona forces novetats en llengua catalana, novetats força interessants i tota la ciutat va respondre molt bé. Es van vendre molts llibres catalans. Un dels llibres que potser podrien ser qualificats com un best-seller d'aquesta diada del llibre, del dia de Sant Jordi, va estar al Premi Sant Jordi de novel·la, que, com tots vostès saben, el va tenir l'autora que ara tenim amb nosaltres, Antònia Vicens, amb la seva novel·la 39 graus a l'ombra. Bé, Antònia Vicens és de Mallorca i ella, a la seva novel·la, parla del fet del turisme, de l'exaltació del món turístic a Mallorca. Però quina dimensió hi dona vostè, aquest fenomen del turisme? Sí, jo m'he limitat quasi més al fenomen del turisme, aquest turisme de platja, de bar i de diversió, és més com a escenari. M'he ficat de portes a dintre a contar, a mostrar el món de la servitud, aquest món tan oblidat, que hi ha darrere la barra brillant i les cambres lujoses. Bé, vostè per ficar-se de portes a dintre, en aquest món del turisme, crec que ha tingut l'avantatge, si podem dir així, de que vostè ha treballat o treballa en un hotel, oi? Sí, he treballat a l'hostaleria i he pogut conviure amb aquest món. He pogut veure molt de prop. I per què ha volgut reflexar precisament el món de portes a dintre? Li sembla més interessant que el món de portes a fora? Me sembla que sí, l'altre el mil més superficial i també més gastat. Bé, vostè quins autors catalans del moment li interessen? M'interessa molt la Rodoreda, també m'interessa en Pla, l'Espriu. Actualment què està llegint? El jugador de Dostoievski, estic en els clàssics ara. Creu que podríem parlar, potser en aquests moments, d'una renaixença de la llengua catalana, de la literatura catalana concretament? Jo crec que sí. El jovent de cada dia llegir més en català, de cada dia estima més el seu, i crec que és tot més important. Bé, doncs aquesta és la personalitat d'Antònia Vicens, que és la guanyadora del Premi Sant Jordi de novel·la i que ha estat una de les figures que ha provocat més la curiositat i l'interès dels compradors amb aquesta diada del Dia del Llibre a Barcelona. L'hem entrevistat pel programa Mare Nostrum de Televisió Espanyola. Benvinguda a Barcelona i una bona tornada a Mallorca. Gràcies als catalans. Aquest és el Palau de la Metal·lurgia de la Fira de Mostres de Barcelona. Aquí s'ha celebrat el Saló de l'Automòbil de la Ciutat Comtal. Parlarem amb el president del comitè executiu del Saló, senyor Enrique Lacalle. Bé, la notícia d'aquest any ha estat el pas de sector a Saló. Vol parlar-nos d'això, sisplau? Pues sí, amb molt de gust, perquè resulta que el Saló de l'Automòbil, després de 3 anys de no haver-se fet a Barcelona, perquè l'últim any va ser l'any 35, pues, hem tingut una gran satisfacció poder-lo tornar a reanudar aquest saló que tanta il·lusió ens feia. El sector de l'any 66-67 només va ser una cosa per treure aquesta congestió que tenia la Fira de Mostres amb tantíssima indústria auxiliar i principal de l'automòbil i que s'ha fet d'una manera indispensable poder fer el saló. I per què és important aquest fet, passar de sector a saló? El sector de l'automòbil no deia res. El sector de l'automòbil és una cosa internacional, una cosa homologada baix al punt de vista del Buró Internacional de Constructors d'Automòbils, és una cosa mundial i al mateix temps nosaltres d'aquesta manera podem tenir no solament la propaganda que es fa al nostre saló propi, sinó la propaganda que ens fa el Buró Internacional de Constructors, l'ANFIA i tots els salons internacionals de l'automòbil del món. I què pensa vostè, senyor Lacalle, de la representació nacional dins el saló? Jo crec que és com a tot arreu del món, la més important sempre és la nacional. La representació nacional, tant en la indústria principal com en la indústria auxiliar, ha sigut francament una cosa assombrosa, perquè tinguin en compte que fa 14 o 15 anys que pràcticament no hi havia res. És important per als expositors estar presents al saló? És indispensable. Tot aquell expositor o fabricant, millor dit, fabricant de la indústria de l'automòbil que no estigui en el saló de l'automòbil, francament, és que o tindrà molt poca importància o no tindrà idea del que és el saló de l'automòbil. Bé, tothom es pregunta, senyor Lacalle, si és possible comprar els vehicles de marques estrangeres. Tots els cotxes estan aquí exposats, tots es poden comprar. I no solament es poden comprar, sinó que n'hi ha molts per vendre. En aquest moment jo li podria vendre molts cotxes que voldrien els expositors vendre. O sigui que no és un mito aquesta cosa de dir que no es pot comprar el cotxe que un vol. Potser el que un vol no, però que es poden comprar cotxes estrangers tots.
Els cotxes del sector de l'any passat estan tots venguts? Encara n'hi ha algun. Encara n'hi ha algun per vendre. Encara n'hi ha algun. Bé, moltes gràcies per les seves paraules, senyor Lacalle, i felicitats per l'èxit del Saló. Moltes Fins a gràcies. sempre. Ens trobem al Saló de l'Automòbil de Barcelona per tal de fer una enquesta. El tema, naturalment, seran els cotxes i la circulació. Vostès tenen cotxe? Sí, senyor. Sí. I vostè? Sí, també. També. Són d'aquí, de Barcelona? No, de Palma de Mallorca. De Palma de Mallorca? Tots dos. Hi ha problema a la circulació per Palma? Ui, també. Bastant, n'hi ha, bastant grosses. Bastant gros, ja. Sí, sí, sí. senyor. Tots els mesos o només l'estiu? No, tots els No, mesos. Ara ja ja hem arribat durant- a tots els mesos. durant tot l'any. Abans era només a l'estiu, però ara és tots els mesos. Vostè ha pensat en alguna solució per aquest problema? Pues sí, referent al Palma de Mallorca, en realitat, pues, hem pensat, precisament jo treballo a Obres Públiques i una de les coses que hem pensat és pues, suprimir tota la circulació dintre el casc de la ciutat i tirar la circulació només a la part de fora de la ciutat. Però això porta, esclar, uns grans problemes de traslado per la gent que s'ha de reportar dintre la ciutat. És difícil, això és una empresa una mica valenta en vestir-hi, però jo crec que es podria lograr. I fora àmplia aquesta zona per la que no es podria circular? No, realment no fora gaire àmplia, però haurien de caminar una mica la gent, haurien de caminar bastant. Li sembla bé a vostè aquesta solució? No, amb No? salut. Oh, ja Amb ho sabia. salut. No ens sembla bé perquè, clar, el que té el cotxe vol anar amb el cotxe fins al puesto, que és el problema de la circulació que hi ha actualment. I el problema són els aparcaments. Si resolguem bé els aparcaments, la circulació se pot desenvolupar bé. Ara, sense resoldre els aparcaments, no hi ha res que fer. Bé, però el senyor ens deia que la zona prohibida fora no gaire àmplia. Llavors n'hauria de caminar... Bé, però la gent està molt mal avasada aquí, a Espanya encara, estan tots molt mal avasats. Això és veritat. A l'estranger deixem el cotxe a 15 a l'altre extrem de la ciutat i agafam l'autobús, agafam el metro, el que sigui. A Espanya vol anar amb el cotxe a la porta del cine, a la porta del cafè, a la porta de casa. Digui'm, sisplau, vostè té cotxe? No, No té cotxe? jo treballo amb un cotxe. Ah, vostè treballa amb un cotxe? Sí. És taxista? Sí, senyor. I té problemes, suposem que sí, durant les hores de treball? A vegades amb els clients, a vegades amb el tràfic. Ens interessa això del tràfic. Quins són els seus Sí. problemes? Problema que devia haver una altra petita organització més influïda, oi, amb nosaltres, en tot el que circula. Perquè la circulació fos més àgil, vostè què faria? Home, per ser més fàcil, jo el que faria seria el següent, que segons a quines hores treure tot el tràfic rodat passat, Camions. els camions. Què faria vostè per tal de que la circulació fos més fluida per la ciutat? Possiblement la solució fos el donar menys carnets de conduir dels que es donen. Se'n donen masses que no se n'haurien de donar. O llavors prohibiríem a les noves generacions el fet de conduir? No, però possiblement la solució estigui precisament amb la rigidesa que sembla que està començant a implantar la policia de tràfic al fer els exàmens ella. Llavors el problema està no amb el nombre de vehicles, sinó amb el nombre de mals conductors. Exacte. Considero que aquest és el problema fonamental de la circulació a Espanya. Hi ha altres solucions que adopten altres ciutats, com és, per exemple, el prohibir la circulació per al cos de la ciutat, pels barris vells. A vostè què li sembla? Home, no hi ha dubte que pot solucionar el problema, però de totes formes sempre d'una forma molt parcial. Pot solucionar el problema de la circulació en les zones aquestes on precisament la circulació és lenta i és confusa, però realment en el punt a les ciutats on hi ha grans avingudes, on hi ha carrers amples, realment és on es acucia més fortament el problema dels mals conductors. Vostè s'ha plantejat alguna vegada el problema de la circulació? Pues sí, alguna vegada me l'he plantejat i veig que és una cosa que s'arribarà a fer quasi totalment impossible a les ciutats grans. Vostè té alguna solució per aquest problema? Pues una solució és els transports subterranis, crec que s'hauran de millorar i pues, fer la totalitat i la superfície de la ciutat solament per turisme. Moltes gràcies. De res, passi bé. I vostè disposa d'automòbil? Sí senyor, tinc un diner. I què tal? És problema circular per la ciutat? Home, cada vegada es posa més malament, però amb una mica de precaució trobo que, no sé, no passa res. Què faria vostè per evitar aquests inconvenients? Doncs miri, jo trobaria que encara es vigila massa poc. Haurien de posar més infraccions amb els que no ho facin bé i retirar el carnet per més temps. Què pensa dels peatons? Miri, que els peatons circulen una miqueta a la bona de Déu. Jo trobo que haurien de vigilar una miqueta més i ja està.
una mica més al tanto. Trobo que hi ha molts peatons que, per comptes d'estar a l'aguait dels altres cotxes, fan com si fossin una mica de toreros, que volguessin torejar, com si diguéssim. I els conductors ho fan tot bé? No. Els conductors també sembla que tinguem un rei al cos, la veritat. Trobo que hauríem d'anar amb una miqueta més de cuidado. I ha pensat en algun problema cara a les dificultats de circulació per les grans ciutats? Home, jo crec que el sistema altern de numeració seria la més bona solució. Ara, treure la circulació pel centre de la ciutat, no. Per què? Perquè generalment les oficines estan dedicades al centre. Clar, si has d'anar-hi a peu, més val no tenir cotxe. I una utilització dels serveis públics? Tampoc hi confio massa. Fins que no siguin ben organitzades. Hi ha ciutats que només permeten que pel nucli central de la ciutat hi circulin els cotxes públics. Sí, però ben organitzats, amb regulació de temps, etc. Cosa que aquí encara no tenim. Llavors, la solució, en poques paraules, per vostè, quina fora? Per mi, l'alterna, o sigui, la matrícula de l'alterna, un dia sí, un dia no, seria la més bona solució pel centre de la ciutat. Pels altres costats, cada Vostè ja estaria d'acord amb aquesta norma? Sí. Moltes com gràcies. si posés sí. I vostè, senyor, té cotxe? No, per ara no. Llavors és peató? Peató i a ratos motorista. Què opina vostè com a peató de la circulació? Home, però si està al tanto, es pot circular. El gran problema per vostès, quin és? El gran problema, per quin? Pels peatons? Pels peatons. Home, els semàfors, s'ha d'esperar massa estona. I quan està dalt de la moto, llavors quin és el seu problema? Ui, els problemes tots. Les caigudes, principalment. Un motorista què pensa de peatons i automobilistes? Home, com totes les coses, n'hi ha de tots.